Apropa't als productors i artesans del parc és la nova iniciativa del Parc Natural de l'Alt Pirineu per dinamitzar el sector agroalimentari i artesà de la seva zona d'influència i que s'ha presentat aquest dilluns. Es tracta d'un programa de visites a 14 tallers i obradors de la zona perquè el visitant conegui de prop els productes que s'elaboren al territori. Juntament amb el Cedricat, que és l'entitat especialitzada en desenvolupament rural que ha dut a terme aquesta actuació, doncs és crear uns materials per donar a conèixer el treball que fan els productors i els artesans de l'àmbit del parc i concretament per poder anar a visitar els seus tallers o obradors, que pot ser la novetat i el que pot suposar una contribució a la seva activitat. Aquestes petites empreses treballen amb els productes de la terra i contribueixen a mantenir el paisatge i el territori. Per aquest motiu es vol ajudar a fomentar la seva feina. Per això també s'ha editat un fulletó on hi apareixen els diferents artesans i productors i els seus contactes que es difondrà arreu. Pel que fa a la difusió i a la distribució, el que s'ha fet és fer ara una primera difusió inicial per donar a conèixer aquest material. Les visites ja es poden fer, però abans de Setmana Santa, que és el proper període turístic fort que tenim al territori i quan pot ser pel tipus de visitants que tenim i per la temperatura o una mica pel context, doncs és el moment en què es podria difondre massivament aquest material. De moment ja hi ha 10 participants agroalimentaris i 4 d'artesans al projecte, però la iniciativa està oberta a que s'hi adhereixin altres productors que vulguin.